I el futbol de Can Nostre, la tercera divisió, la imatge del cap de setmana, sens dubtes, aquesta. És el debut en la penya esportiva de Somen Choyi, internacional amb la selecció del Camerún i exjugador de la Premier League i de la Bundesliga. Choyi ha entrat al camp al minut 68 i en els 25 minuts que ha jugat ha estat a punt d'estrenar-se com a golejador, en dues ocasions que no ha pogut transformar. Els que s'hi han encertat han estat Winde i Pau Pomà, que han donat el triomf al conjunt eivissenc per 2-0 contra la penya Ciutadella.